tal? Bon dia. Hola, soc Glòria Pérez, soc la coordinadora de la Fundació Yamuna. Som una ONG que estem treballant en projectes de cooperació a Índia i a Madagascar. La Fundació va començar els seus passos l'any 2000 i des d'aleshores hem anat implementant diferents projectes en un país i a l'altre. A Índia tenim un projecte d'escolarització de nenes i a Madagascar tenim una escola on estan en aquests moments hi van 230 nens, una cooperativa de dones que s'està impulsant i després un projecte d'atenció a nens que viuen en famílies en situació d'extrema pobresa. A l'escola els nens reben menjar, atenció mèdica quan la necessiten i lògicament l'escola. Tot el tema escolar està recolzat també amb altres activitats que complementen el que és la seva formació. En el cas de les famílies que necessiten una ajuda més intensa, els nanos reben tot el que forma part del projecte d'escola i a més algun altre suport puntual segons les necessitats. I en la cooperativa l'ajudem cedint tot el que és la infraestructura i intentant ajudar-los amb els dissenys d'alguns articles i també aconseguint clients per elles. Tot el funcionament és segons els criteris de comerç just i això és el que intentem aquí a Catalunya difondre a nivell d'escoles o centres cívics fent el que considerem educació al desenvolupament per aconseguir la justícia social.